una producció d'Abismo FM. Vols gaudir del teu temps de lleure escoltant grans històries? Audiollibres i relats. Un podcast literalment literari. Hola, sóc en Xavi Villanueva. Benvinguda, benvingut un dia més a Audiollibres i Relats, el teu podcast de literatura favorit. O així ho espero. Què tal? Com estàs? Espero que tan bé com jo em sento després d'un merescut descans de vacances que he aprofitat i gaudit a base de bé, i del qual vinc amb les piles ben carregades i unes ganes tremendes de portar-te nous autors i nous relats en aquesta segona temporada que avui comença. Doncs bé, capítol 12 d'Audiollibres i Relats, primer d'aquesta segona temporada, en què us porto al gran, a l'incomparable, Edgar Allan Poe. Poe és reconegut mundialment com un dels millors autors de relat curt i ens ha regalat algunes de les perles literàries més grans de la història. Tot i que gairebé tots coneixem l'escriptor de Boston pels seus relats de terror, Poe també va escriure sàtires, històries d'humor i d'enganys. El relat que avui et porto es titula La màscara de la mort vermella. La història es va publicar per primera vegada al maig de l'any 1842 a Graham's Magazine i des de llavors s'ha adaptat de moltes formes diferents, inclosa una pel·lícula que l'any 1964 va protagonitzar el gran Vincent Price. La història té lloc a l'abadia del príncep Pròsper. Allà, el príncep i 1000 nobles més s'han refugiat per escapar de la mort vermella, una terrible plaga amb horribles símptomes que ha assolat la terra. El príncep Pròsper i la seva cort són indiferents als patiments de la població en general i una nit, per entretenir els seus convidats, perpetra un ball de màscares en 7 habitacions de diferents colors. Cadascuna de les primeres 6 sales està decorada i il·luminada en un color específic: blau, porpra, verd, taronja, blanc i violeta. La darrera habitació està decorada en negre i està il·luminada per una llum escarlata d'un misteriós color de sang que es fon en els seus vitralls. Recordar-te també que aquest relat està també publicat en el podcast germà d'aquest podcast en castellà, que es diu Audiolibros y Relatos, i el tindràs allà, evidentment, en llengua castellana, amb el títol de La màscara de la muerte roja. Doncs bé, queda inaugurada aquesta segona temporada d'Audiollibres i Relats. Pren seient i gaudeix d'aquest viatge apassionant al més fosc i recòndit de la literatura. Gràcies, com sempre, per la teva fidelitat, el teu suport constant i per fer-me sentir tan feliç sabent que aquest podcast t'agrada, t'acompanya i et serveix d'entreteniment. Llarga vida al podcasting i llarga vida a la audioliteratura. Ara també, en català. La màscara de la mort vermella, d'Edgar Allan Poe. Durant molt de temps, la mort vermella havia devastat el país. Mai una pesta havia estat tan fatal i horrorosa. La sang era el seu avatar i el seu segell, la vermellor i l'horror de la sang. Començava amb aguts dolors, un vertigen sobtat, i després s'assagnava abundantment pels poros i venia la mort. Les taques de color porpra pel cos i especialment en la cara de la víctima eren la marca de la pesta que l'aïllaven de qualsevol ajuda i simpatia. La invasió, el progrés i el resultat de la malaltia eren qüestió de mitja hora. Però el príncep Pròsper era feliç, intrèpid i sagaç.
quan els seus dominis van perdre la meitat de la població, va reunir un miler d'amics forts i de cor alegre, escollits entre els cavallers i les dames de la seva cort, i amb ells va constituir un refugi recòndit en una de les seves abadies fortificades. Era una construcció gran i magnífica, una creació del mateix príncep, d'un gust excèntric, però grandiós. L'envoltava un fort i elevat mur, amb les portes de ferro corresponents. Els cortesans, un cop a dins, van portar fargues i grans martells per soldar els forrellats. Van decidir atrinxerar-se contra els sobtats impulsos de la desesperació de l'exterior i impedir cap sortida als frenesís de l'interior. L'abadia va ser proveïda abundosament. Gràcies a aquestes precaucions, els cortesans podien desafiar el contagi. El món exterior que s'arreglés com pogués. Mentrestant, seria una bogeria afligir-se o pensar-hi. El príncep havia proveït aquella mansió de tots els mitjans de plaer. Hi havia bufons, improvisadors, dansaires, músics, la bellesa en totes les seves formes i hi havia vi. A l'interior existia tot això, a més de la seguretat. A fora, la mor vermella. Va ser al final del cinquè o el sisè mes de la seva reclusió, mentre la plaga feia grans estralls a fora, que el príncep Pròsper va oferir als seus 1000 amics un ball de màscares de la més insòlita magnificència. Quin voluptuós quadre el d'aquell ball de màscares! Permeteu-me que descrigui les sales on va tenir lloc. Eren 7, en una sèrie imperial de cambres. En molts palaus, aquestes fileres de sales constitueixen llargues perspectives en línia recta quan els batents de les portes són oberts de bat a bat, de manera que la mirada arriba fins al final sense cap obstacle. Aquí, el cas era molt diferent, com es podia esperar del duc i de la seva preferència assenyaladíssima per les coses estranyes. Les sales estaven disposades d'una manera tan irregular que la mirada només podia albirar-ne una cada vegada. Al cap de 20 o 30 iardes hi havia un sobtat revolt i en cada racó un aspecte diferent. A la dreta i l'esquerra, enmig de cada paret, una finestra gòtica alta i estreta comunicava amb un corredor tancat que seguia les sinuositats de l'estança. Cada finestral era fet de vidres de colors que harmonitzaven amb el to dominant de la decoració de la sala. La que ocupava l'extrem oriental, per exemple, estava decorada en color blau i els finestrals eren d'un color blau viu. La segona estança estava ornada i guarnida de porpra i les vidrieres eren purpúries. La tercera, completament verda, i verdes les finestres. La quarta, ataronjada, rebia la llum a través d'una finestra ataronjada. La cinquena, blanca, i la sisena, violeta. La setena sala estava rigorosament folrada amb draperies de vellut negre que recobrien tot el sostre i les parets i queien sobre un tapís de la mateixa tela i del mateix color. Però només en aquesta estança, el color de les vidrieres no corresponia al del decorat. Els finestrals eren escarlata, d'un intens color de sang. Ara bé, en aquestes 7 sales no hi havia cap llum ni canelobra entre els ornaments d'or de les parets o del sostre. Ni llums ni espelmes, cap claror d'aquesta mena en aquella llarga filera d'habitacions. Però en els corredors que les envoltaven, exactament davant de cada finestra, s'aixecava un enorme trípode amb un braser resplendent que projectava la seva claror a través dels vidres de colors i il·luminava la sala d'una manera enlluernadora. Es produïa, així, una infinitat d'aspectes canviants i fantàstics. Però en la sala de ponent, en la cambra negra, la claror del braser, que es reflectia sobre les negres tapisseries a través dels vidres sagnants, era terriblement sinistra i provocava en les fesonomies dels imprudents que hi entraven un aspecte tan estrany que molts pocs dansaires tenien valor per entrar en el màgic recinte. També en aquesta sala s'aixecava recolzant contra el mur de ponent un gegant rellotge de banús.
El seu pèndol es movia amb un tic-tac sord, passat i monòton. I quan la minutera completava el circuit de l'esfera i sonava l'hora, sortia dels pulmons de bronze de la màquina un so clar, estrepitós, profund i extraordinàriament musical, però d'un timbre tan particular i potent que cada hora els músics de l'orquestra es veien obligats a interrompre un instant els seus acords per escoltar el so, i fins i tot els que ballaven es veien forçats a parar. Una pertorbació momentània recorria aquella multitud i mentre sonaven les campanes es notava que els més vehements s'empalidien i els més sensats es passaven les mans pel front i semblaven sumir-se en una confusa meditació i somieig. Però un cop desapareixia completament l'eco, una lleugera hilaritat circulava per tota la reunió. Els músics es miraven entre ells i reien dels seus nervis i de la seva bogeria i es juraven en veu baixa els uns als altres que la pròxima vegada que sonessin les campanes no els produirien la mateixa emoció. Però, quan fugien els 60 minuts que comprenen els 3.600 segons de l'hora desapareguda, quan arribava una nova campanada del rellotge fatal, es produïen el mateix desconcert, la mateixa meditació i el mateix somieig que abans. Malgrat tot, la festa era alegre i magnífica. Els gustos del duc eren molt peculiars. Tenia bon ull pel que fa a colors i efectes. Menyspreava els capricis de la mera moda. Els seus projectes eren temeraris i salvatges, i les seves concepcions brillaven amb una esplendor bàrbara. Molta gent el considerava un boig. Els seus cortesans sabien perfectament que no ho era. Amb tot, calia sentir-lo, veure'l, tocar-lo, per assegurar-se'n. Amb motiu d'aquesta gran festa, havia dirigit una gran part de la decoració de les 7 habitacions i el seu gust personal havia donat caràcter a l'estil de les disfresses. No hi ha dubte que eren concepcions grotesques. Era enlluernador, brillant. Hi havia coses xocants i coses fantasmals. Moltes d'elles s'han vist després a l'Hernani. Hi havia figures arabesques amb siluetes i robes inadequades. Delirants fantasies, abillaments com de boig. Hi havia moltes coses belles, moltes coses llicencioses, moltes coses extravagants, unes quantes de terribles i no pas poques que podrien haver produït repugnància. D'un costat a l'altre de les 7 sales gallejava una multitud de somnis. I aquesta multitud, els somnis, es cargolava en tots els sentits, agafava els colors de les sales i feia que la salvatge música de l'orquestra semblés l'eco dels seus propis passos. De sobte, repica de nou el rellotge de Venus que és en la sala de vellut. Per un moment, aleshores, tot s'atura, tot guarda silenci, excepte la veu del rellotge. Els somnis es glacen, s'aturen, però els ecos de la campana es van esvaint. No han durat sinó un instant i tot just desaparèixer, un riure mal reprimit plana per tot arreu. I un cop més, la música sona i els somnis viuen. D'una banda a l'altra, es cargolen més alegrement que mai i agafen el color de les finestres tintades distintament i a través de les quals flueixen els rajos dels trípodes. Però en la sala més occidental de les 7, ara no hi ha cap màscara que s'hi atreveixi a entrar, perquè la nit va transcorrent. Allà es vessa una llum més vermella a través dels vidres de color de la sang i la foscor de les cortines negres és aterridora. I als que aixafen la negra catifa els arriba del proper rellotge de Venus un repic més pesat, més solemnament accentuat que el que fereix les orelles de les màscares que es diverteixen en les sales més apartades. Però en aquestes altres sales hi havia una densa gentada i bategava febrilment el cor de la vida. La festa arribava al seu clímax quan finalment van sonar els repics de la mitjanit en el rellotge. I llavors la música es va aturar, com ja he dit, i es van apaivagar els balls dels dansaires.
i com abans, es va produir una angoixant immobilitat en totes les coses. Però el so del rellotge havia de reunir aquesta vegada 12 campanades. Per això va passar, tal vegada, que amb el temps més llarg es va insinuar en les meditacions dels pensarossos que es trobaven entre els que es divertien un nombre més gran de pensaments. I potser per això mateix, diverses persones entre aquella gentada, abans que s'haguessin ofegat els darrers ecos de l'última campanada, havien tingut temps d'adonar-se de la presència d'una figura enmascarada que fins aleshores no havia cridat l'atenció de ningú. I, en difondre's en un xiu-xiueig el rumor d'aquella nova intrusió, es va suscitar entre tots els concurrents una remor o murmuri significatiu de sorpresa i desaprovació. I després, finalment, el terror, el pànic i el fàstic. En una reunió de fantasmes com la que he descrit, pot molt bé suposar-se que cap aparició ordinària no hauria provocat una sensació com aquella. Si hem de ser francs, la llibertat carnavalesca d'aquella nit era gairebé il·limitada. Però el personatge en qüestió havia superat l'extravagància d'un Herodes i els límits complaents, no obstant això, de la moralitat equívoca i imposada pel príncep. En els cors dels homes més temeraris hi ha cordes que no es deixen tocar sense emoció. Fins i tot, en els més depravats, per a qui la vida i la mort són sempre motiu de joc, hi ha coses amb què no es pot fer broma. Tota la concurrència va semblar sentir profundament aleshores que el vestit i les maneres del desconegut no eren ni enginyosos ni apropiats. El personatge era alt i prim i anava embolicat en un sudari que el cobria de cap a peus. La màscara que li amagava el rostre representava tan admirablement la rígida fesomia d'un cadàver que fins i tot l'examen més minuciós no hauria descobert amb facilitat l'artifici. I amb tot, aquells alegres bojos haurien suportat i potser aprovat aquella desagradable broma. Però la màscara havia arribat fins al punt d'adoptar el tipus de la mort vermella. Les seves vestidures estaven tacades de sang i el seu ample front, com també la resta de faccions, estaven esquitxats amb l'horror escarlata. Quan els ulls del príncep Pròsper es van fixar en aquella figura espectral, que amb pausat i solemne moviment, com per representar millor el seu paper, gallejava d'una banda a l'altra entre els que ballaven, se'l va veure en el primer moment conmoure's per una violenta esgarrifança de terror i fàstic. Però un segon després, el front se li va tornar vermell d'ira. «Qui s'atreveix?» va preguntar amb veu ronca als cortesans que eren al seu costat. «Qui s'atreveix a insultar-nos amb aquesta burla blasfema? Agafeu-lo i desenmascareu-lo perquè sapiguem qui hem de penjar en els nostres merlets quan surti el sol». Això passava en la sala est, o cambra blava, on hi havia el príncep Pròsper en pronunciar aquestes paraules. Van ressonar clares i potents a través de les 7 sales, ja que el príncep era un home impetuós i fort i la música s'havia aturat quan va fer un gest amb la mà. Això passava en la cambra blava, on es trobava el príncep envoltat d'un grup de pàl·lids cortesans. Al principi, mentre parlava, hi va haver un lleuger moviment endavant d'aquest grup cap a l'intrus, que en aquell moment va estar també al seu abast i que ara, amb pas tranquil i majestuós, s'acostava cada vegada més al príncep. Però, per un cert terror indefinit que la insensata arrogància de l'enmascarat havia inspirat en tota la concurrència, ningú no li va posar la mà al damunt per agafar-lo, de manera que, sense trobar cap obstacle, va passar a una iarda del príncep. I, mentre la immensa assemblea, com si obeís a un mateix impuls, retrocedia des del centre de la sala cap a les parets, ell va continuar sense interrupció el seu camí amb aquell mateix pas solemne i mesurat que l'havia distingit des de la seva aparició i va passar de la cambra blava a la porpra, de la porpra a la verda, de la verda a la taronjada, d'aquesta a la blanca i va arribar a la violeta abans que s'hagués fet cap moviment decisiu per aturar-lo.
Malgrat tot, va ser aleshores quan el príncep Pròsper, exasperat d'ira i vergonya per la seva momentània covardia, es va llançar precipitadament a través de les 6 cambres sense que ningú el seguís a causa del terror mortal que s'havia apoderat de tothom. Brandava un punyal desenvainat i s'havia acostat impetuosament a uns 3 o 4 peus d'aquella figura que emprenia la retirada quan aquesta, que havia arribat al final de la sala de vellut, es va girar bruscament i es va enfrontar amb el seu perseguidor. Va sonar un crit agut i la daga va caure llampegant sobre la fúnebre catifa en la qual, tot seguit, va desplomar-se, mort, el príncep Pròsper. Aleshores, invocant el frenètic valor de la desesperació, una munió de màscares es va precipitar alhora en la negra estança i, agafant el desconegut, que es mantenia dret i immòbil com una gran estàtua a l'ombra del rellotge de Venus, van exhalar un crit de terror inexpressable quan van veure que sota el sudari i la màscara de cadàver que havien agafat amb una energia tan violenta, no hi havia cap forma tangible. I llavors van reconèixer la presència de la mort vermella. Havia arribat com un lladre en la nit i un per un van caure els alegres llibertins per les sales de la festa inundats d'una rosada sanguinolenta. I cadascú va morir en la desesperada postura de la seva caiguda. I la vida del rellotge de Venus es va extingir amb la de l'últim d'aquells llicenciosos. I les flames dels trípodes es van apagar. I la tenebra, i la ruïna, i la mort vermella van tenir sobre tot allò un domini il·limitat.